Hola, molt bon dia. Ben de lo que és el trofeu Ciutat d'Alcoi de futbol en la 61a edició. Vull dir-te que ja és un trofeu consolidat dins de que en pretemporà l'Alcoiano i l'Ajuntament fan este event perquè els aficionats vegin. Serà el partit primer en casa, és on es pot conèixer la plantilla, una plantilla que més que mai podem dir que és nostra. Sabem, ja hem jugat així moltes vegades, és un camp especial. L'afició del Castelló i l'afició de l'Alcoiano tenen molt bona relació, mantenen molt bona relació. Estic segur que, com passa moltes vegades en el nostre club, vindran seguidors de Castelló i a veure el partit. I bueno, per a vosaltres, com us dic, és un honor jugar a aquest trofeu la primera vegada. Vos esperem, però en segona divisió. Ahir vos esperem perquè jo crec que probablement és una de les categories on els dos clubs, per història i per prestigi, mereixen estar, i estic segur que alguna vegada estarem els dos en aquesta categoria. Estem un poquet desubicats, no? Tant vosaltres en segona B en aquest moment com vosaltres ara en tercera, que estem ahí en aquest pou, esperem, i si lo antes possible. I pense que vosaltres estem, el que jo dic, no? Al final, com dic jo, l'Alcoiano deportivament està en tercera divisió, però és l'Alcoiano, no? L'Alcoiano per si tenim que estar així de pas i lo antes possible pegar el salt i estar ahí dalt per lo antes possible aplegar pues, a ese futbol professional que jo crec que és el que aspirem tots nosaltres d'estar ahí, que tot passa per ahí, no? La segona vez un pou, la tercera no hi que dite, però tot passa per estar ahí en el futbol professional i lo antes possible. I desitjar el millor per la temporada esportiva que anem a iniciar. Ojalà el Castelló pugui estar en la categoria que jo penso que...